Shabam, pow, pop, Je distribue les swings et les uppercuts. Ça fait, vlam, ça fait, splash, et ça fait. stop, Ou bien, ou parfois même. shabam, pow, plop, woo, shabam, pow, plop. Si us plau, compra'm aquest mòbil nou que ha sortit. És que m'agrada més que el meu. Si us plau, mama, és que és molt xulo. Vidre entelat, escric amb el dit, bon Nadal i un desig. Vull un tall de torró pel pastor Rovelló i carbó dins un sac pel dimoni escuat. Vull un somni de... Valora el que tens, mai saps com acabaràs.